Hi havia una vegada un regne situat prop de la mar i just d'un llar. En ell vivia la reina Esther, el seu espòs Josep III. Els ciutadans vivien molt preocupats perquè omplien els carrers i els camps. Veure així, creguin-me, tot era un espant. Els ciutadans, veient el rei, la seva inoperància, van anar a visitar-lo sense tardança. La gent, l'actitud del seu monarca, estava en fars. Aquí comença per vostès la funció que vol distorbar. El cantant de bon cant. El nom avui de Desigrat. Majestat, els consellers esperen fora pacients. Venen acompanyats per l'escriba. Doncs que passin, que passin! Poden passar, majestat. Perdoni, majestat, que tenim un gran embolic. Més veu que sigui important, que estava dormint. Bé, de què es tracta? Majestat, el poble s'ha revoltat. Què dieu, Capsigrany? Majestat, el poble vol entrar al palau. Venen amb pas, no deixen de picar la porta. Volen parlar amb el rei. Explica't millor, a què es deu aquesta revolució? Majestat, els carrers estan fent escombraries. I les cases. La nostra escola i el nostre... I el nostre castell. En l'habitació, ai, fan una bulla, quin horror. Però és que el servei de la neteja no fa bé la seva feina. Sí, majestat, però els contenidors estan a vessar. No sabem què feren tanta immundícia. Doncs tirar la mar, que els ha fet tota la vida. Majestat, les costes estan bé de decir, un cel baixa no pensa si la pescar. Hi ha milions de peixos morts a la playa, l'olor és insuportable. Peixos, tortugues, escanyats amb els plàstics de refrescos. Ha d'entendre que el poble està fart. Està bé, que passi. Que tenim la solució per al problema de les escombraries. Tinc un cosí que vi al rei de Terraus. En una carta ens van explicar això de les tres R's. Les tres R's? Reduir, reciclar i reutilitzar. Reduir... On està l'escriba real? Soc aquí, majestat. Què significa aquesta paraula? Reduir vol dir disminuir. Per exemple, portar una bossa per a la compra, així reduïm l'ús del plàstic. Prenem nota. Prenem nota. I reutilitzar vol dir tornar a utilitzar alguna cosa en la funció que tenia originalment. Per exemple, aprofitar el fil de paper per l'altra cara. Bona idea. Llavors, què significa la paraula reciclar? Reciclar? I vosaltres sabeu el significat d'aquesta paraula? No, senyor, però diu diverses vegades a la seva carta. No serà un conjunt. Oh! No crec que ha de ser una paraula moderna d'aquestes que aquí encara no s'han posat de moda. Reciclar... Em temo que no hi és. Que li tallin el cap! Però, jo, pietat, sisplau, pietat. Que puc escriure el meu cas el significat d'aquesta paraula. Bona idea, jo m'haig de redactar la carta. No puc esperar tant de temps, vull la resposta ja. Fem una cosa, majestat, convida a venir el rei del regne del Terrau. I queda jo com un ignorar-ne. Ni parlar-ne. Perquè no convidem a un ciutadà normal. I corre. Bona idea. I vos
seves ordres, la seva divina majestat. Majestat, sembla cansat. Per què no retira a descansar? Segurament que mal sos dos tornarà amb la persona que us traurà del dubte. Per una vegada tindrà estat un dia de moltes emocions. Però jo vull saber-ho ja! Vull saber-ho ja! Vull saber-ho ja! Vull saber-ho ja! Josepet, sisplau, no et posis en evidència! Que no em cridi, Josepet, davant de la gent. Anem a dormir! El que tu diguis, amor meu. Els soldats aviat portaran i qui el problema resoldrà. Qui serà l'hostatge? I si ens parlades d'ell? Els parells que ja ha tingut, l'expliqui al rei amb bona cert. Públic, estigui atent. Perquè aquest moment això un dia comença. Tots a callar i ajuda a cuidar.
si passa el que passa. Ja vas veure el que li va passar a la princesa. Ara, que no tinc ganes de discutir. Ja no corre per ell. He de dir-vos que aquest noi em sona. Mira que s'ha d'estar en lloc de convidar-la a venir, ara entenc per què el sobrenom del rei és el de Josep III, el Barroer. Esperem que demà el Jaume li doni una solució i que quedi satisfets. Sí, perquè aquest monarca té una possibilitat per... Sabrà el jove Jaume en què consisteix això de reciclats? Molt important ha de ser que el rei l'acabi d'entendre, perquè tot és conegut, Josep III és una mica curt. Amable públic, estem per tot d'esperar. Ecològiques tancades. Ah! Això depositarem dins d'aquest contenidor. Depositarem, no sé com depositar-se en la resta del contenidor. Com mocadors usats, joguines trencades. El cicle de cuina i sorra per a mascotes. És a dir, tot allò que no recicla. I no es pot fer compost. Sóc el problema, tot punyes a l'esquena.
Sí, mai estat. Ara comença a redactar. Has de mantenir-te amb tu. Has de perdonar el teu marit. Tranquil·la, el meu pare ja m'havia parlat d'ell. El teu pare? Sí, el meu pare, Frederic VII, rei de Tarrau. Així que tu ets el més conegut com a príncep de Jaume l'Ecologista? Així és. Jaume, sóc en Jaume i la meva amiga Daniela. Gràcies a aquest malentès he pogut conèixer-vos i conèixer en persona la bellesa i intel·ligència del príncep. Encara sols que no veu una cara d'amiga. Tens parella? No, príncep meu. Doncs a partir d'ara sí. Però... jo també sóc un ecologista. El meu germà, ecologista. Si veu, la moro canvia tot. Finalment, la funció s'ha acabat. Recordeu, reciclar, reduir i reutilitzar. Aplaudiu. Sense parar. Els artistes. Ole, ole, ole! Ole! Vamos! Hugo. Feia pena, matejant en cadena, com resol que el problema, tot punes a l'esquena. Però ara sé reciclar, potser podem celebrar, que si no reciclem, la bossa ens inundarà. I si no s'entera, Jonas, Dani i Juan. Rei i reina, Leo i Aya. Princesa i príncep, Vera i Martí Fernández. Ho farem i junts quan posarem. Conseller Reals i escrivà Jan, Ainara, Jana i Darío. Reutilitzar és important. Reciclar és important. David, Cristian, Irenia i Anas. A partir d'ara el reciclatge serà la nova llet. Benvinguts a la nova era. I si no Laura, Marta, Irene, Arosa, Daniela, Nayara, Irene. Com a Jaume Martí San. Recicla és important. Me hice daño. I com a Daniela Tai. Ha dividit l'obra, el Dani, amb el suport del Ramon. Moltes gràcies a tothom que ha col·laborat.